Shut the fuck up, making art. Molt bones, benvinguts a aquest canal de merda. Avui som a Camarasa. A Camarasa perquè anirem a la cova del tabac, que no té cap cosa a veure amb el tabaco de fumar, sinó amb una altra paraula greco-llatina antiga. I bàsicament són 5 quilòmetres a peu, són 5 quilòmetres, 2 i mig d'anada, 2 i mig de tornada, 2 i mig de pujada i 2 i mig de baixada. Hi havia algú cagant al fons i no l'he filmat, merda. Merda. Jo volia passar per la cova. Oh, per favor. Espera, no pugeu, és que no sé si és per aquí o per aquí. No sé el que se travessa per aquí, ja. Atenció, atenció, the adventure of the millennium. Han de travessar per aquí. Diglets, això està ple de diglets. Hi ha llum, se veu tot. Oh my god. He fet la llum. Oh, dóna on dóna? Primer túnel superat. Oh my god. Vale, ja som a la presa ara. Alright. Oh, shit. Que hem de trobar una tomba d'algú. Això és com explorar Hyrule, però suant. De fet, ja et suo quan jugo al Zelda, o sigui. El sendero, la muntanya de la muerte. Hello! Comença l'ascens a la Death Mountain. Oh yeah, man. La càmera està super segura amb mi. Oh shit. Aquí dalt hi haurà unes vistes collonudes. Oh yeah. Oh yeah. Hell yeah. Pelos, coño. Ja sé que és un mal moment per Déu, però tinc que anar a la peluqueria. Vale. 1, 2, 3. Sembla que no, però pujar muntanya amunt és una putada. A més, m'he posat un puto mitjó de Star Wars i el cabró me'l xupa la sabata. Joder. Pot ser que en ple segle XXI encara no es puguin fer mitjons que no te'ls xupi la sabata, tio. Joder, les vistes, no? Una cova.
fent una parada tècnica perquè estem sudados que te cagas en les bragues i necessitem una mica d'aigua fresquita. És aigua, no és vodka, és aigua. Please, camarasa, stop it! Mira, se veu la presa del pantà des d'aquí, no? O què és això? És la presa o és una caseta de guarda? I don't know. Breath of the Wild. Me sento Kilian Jornet. Vinga, escolta el Jornet, tira. Això és un pou de gel. És de rutes d'aquestes de... Quasi m'ho atropella. De fàcil. Té. Fes una foto. Oh my god. Ahí també, no passa This is fucking cool, man. Un pou de gel al mig de la puta muntanya. Fuck me, Jesus Christ, man. I mean, come on. Look at this. Look at this, baby. Oh, yeah. Si es veu tota la vall. Ah! Seguimos. Aquí uns éssers prehistòrics van dibuixar una fletxa per poder-nos guiar cap al nostre objectiu. Fletxes prehistòriques! Una altra fletxa prehistòrica. Aquí podeu observar el camí medieval prehistòric alienígena per pujar per allà dalt de tot. Oh shit. Ready? Go! No, passa una merda. Oh shit. Sí. Oh yeah. Oh, fuck yeah, man. I'm fucking Bear Grylls! Victory. Victòria sobre això, xatos. Oh. Holy shit. Quines vistes, man. Però hi posava fàcil, Sí, mi coño és fàcil. Això que hem de pujar per aquí. Don't move! Don't move! God damn! Hem trobat la cova. Ens hem d'encongir fins aquí dins i després de 300 metres en la foscor i estirats sortirem a l'altre costat. No, ni de conya. Una mostra de civilització antiga, juntament amb unes escales prehistòriques i amb un pont prehistòric al fons. It's a cave. It's a prehistoric cave. Oh shit, nigga. Me cago en Déu, a veure qui collons ha deixat el pot de mermelada a la cova del cul del món. My life is in danger right now. Oh. Supervivencia.
Vinga, va, una mica d'escalada ara. Oh yeah. Costa un huevo escalar amb una mà i aguantar la càmera amb l'altra, ja ho sabíeu. Tot ho faig per l'altre. Merda, no puc? Sí que puc. Deixa'm que la deixi aquí i acabo de pujar. Joder, no es pot ser videoblogger. ¡Youtuber! ¡YouTube será mi perdición! ¡Ay, que me mato! Oh, yeah! Oh, fuck, this is the cave! Oh, my God! Per què ho dic tot en anglès, joder? Oh, my God, és la cova del tabac! És la cova del tabac i té aire condicionat! Oh my God. A veure, Montse, fes cara de suada. Oh, quina vista! Xatos! On és Ganon? On és Ganondorf? Joder, quin fred, no? Oh! Hi ha habitants de la cova! Un troglodita! Vale. Ens endinsem a la cova, a la dungeon final, al corazón de Hyrule, en busca de Ganon, de Demon King. Ai, que me mato. Això és una mica... Com era aquella pel·li? Això és una mica... Descent, eh? Algú... Tu has vist acabar l'Until Dawn? L'Until Dawn? En Wendigos, tio? Wendigos! Oh, és que no hi veig, eh? Oh, que fort. M'he dit que gravar així, perquè és que hi ha tan poca llum que no es veu una puta merda. A més, m'hi puc il·luminar jo, perquè com que tinc la llanterna a prop de la càmera, això és... This is fucking awesome, man! Agafa'm el cul, carinyo. No te perdo, Cuidado, aquí un pedrusco. Oh my God, fucking awesome! Això és una passada. No, carinyo, està superbé, és superdivertit. Sembla les coves de Skyrim! I si hi ha un... com se diu? No, un tigre de l'Skyrim, les estalactites no li importen a ningú. Un Dragaor! I si hi ha Dragors? Dragor! Oh my God! Oh my fucking God! This is the past! This is prehistòria! Oh my God! Clar que podré pujar. Soc un superhome. Senzillament passaré pel costat. Així. Oh my God, és una puta aventura genial. Veus, aquí hi ha més gel de l'estalactita que va caient des de dalt. Per què anar a Port Aventura no pots anar a la cova del tabac de Camarasa? Aquí si no podem sortir ens canibalitzarem els uns als altres, no? Violència, acció, tot i més els videoblogs de dalt del desert. Espeleologia en directe, Indiana Jones a la catalana. Ai, que me caigo. És que si no es veu, és que hi ha tan poca llum que no... Com li diuen a ma mare que m'he trencat el cul? És el gran dilema del dia. Aquí hi ha lava, l'has de saltar, No, mira, si hi ha lava aquí, jo caic a la primera i me moro, No us feu mal, per favor. Hem tingut la primera baixa. Enfoca't al terra, joder. Però és que si no, la gent no em veurà a mi, no hi ha aventura llavors. Claro. És la millor de la cova que és tu ara mateix. Això és com els documentals, o sigui, és més important filmar el cadàver de Hitler que no pas Que no pas? no ho sé, algo. Oh, hem de passar per aquí? Sí. Donem a algun altre lloc? Passa millor per aquí, perquè per aquí és una mica més complicat. Però se surt per aquí? No, aquí ja s'acaba la cova. Hi ha un llibre, Ara hem de tornar? hi ha un llibre on pots deixar... La firma ja està. Deixes la firma i... Ai, sí, per favor. Que hi ha un boli? Allà, em sembla. Hi ha un boli, va. Mai, que si no, no firmava ni Cristo. Vinga, aquí és el primer valent. No, espera, que surti la família, ja entra. Ah, hi ha gent a dins? Sí. Hi ha humans Que a algú dins. comenci a il·luminar i anem... Humans prehistòrics. Mira, espera. Surte. No crec que tinguis cobertura. Clar, i si hi ha el Mewtwo aquí? O sigui, és la cova del primer Pokémon. Mira el gosset boniquet.
Vale, momento de cent... Este bici que pots aixecar. de 103. Edu, mira aquí. Oh my god. I'm trapped here forever. Mireu el dibuix de qualitat que he vingut a fer. Oh my god. Mi pelo. Me tengo que peinar. Oh shit. Això és vist un poc i... Com que Per la sí. teva amb una de càmping. Per als propers que arribin. Enhorabona per haver arribat fins al final. Eviteu el monstre a la tornada. Perquè s'entengui, aquí hi ha una llibreta on la gent durant mil·lennis, des de la prehistòria, ha anat deixant els missatges que volien dir. És neolític. Neolític. Antic. Està clar que aquest tio no sabia escriure. Un tio que... He estat aquí.